Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. Tornen les festes dels barris a Martorell. Buenos Aires ha donat el tret de sortida amb un sopar de germanor que ha congregat a 700 persones a la plaça Pompeu Fabra. Hem batut rècords d'assistència, tant al sopar de germanor, al ball, a la sardinada. Un sopar que serveix per continuar amb la cohesió del barri. Molt, molt important. A més, es veu i és una col·laboració enorme amb tots. De fet, ahir, quan vam acabar el ball, a la 1:30 del matí, amb mitja horeta, tot recollit. Allà han gaudit d'una nit fresca i amb la música de l'orquestra Sabor Sabor, que ha versionat diverses cançons i ha fet ballar a grans i petits. Diumenge ha despertat el barri amb la tradicional sardinada, 500 sardines adquirides en comerç de proximitat que s'han repartit amb beguda i pa. Els assistents han pogut tastar des del matí i el seu sabor exquisit i la seva textura van deixar a tots els comensals satisfets. I a la tarda, Espai per la Canalla, el músic, animador i contacontes Carles Cuberes ha fet gaudir a nens i nenes amb la seva guitarra, la música, els jocs i l'animació constant. Una hora de diversió en el que han implicat a totes les famílies. Tot i l'èxit de la festa, hi ha hagut una activitat que no s'ha pogut fer. Aquest any no hem pogut fer la festa de l'escuma, que ho fèiem el diumenge avui pel matí, després de la sardinada, pel tema de la sequia. I clar, no hi ha cap restricció oficial, però èticament no era responsable fer-ho i no ho hem fet. La festa ha finalitzat amb una gran xocolatada, 120 quilos, amb melindros per tothom. Des de l'associació ja han informat que en breu començaran a treballar en la propera festa del seu barri, el de Buenos Aires.